Banyoles va ser un punt d'avituallament en la bicicletada reivindicativa que aquest dissabte passat va unir Olot i Girona. Una cinquantena de persones van participar d'aquesta activitat, inclosa el cicle Les causes de l'Arcadi Oliveres, que commemora el primer aniversari de la mort de l'activista i que va organitzar diferents entitats i col·lectius del territori. L'última proposta del cicle va ser precisament pedalada reivindicativa entre la Garrotxa i el Gironès i entitats com la Plataforma Emergència Climàtica del Pla de l'Estany i Mouta en Bici s'hi van sumar organitzant aquest punt d'avituallament. Segons un dels membres participants de l'activitat, Jordi Mateu, del col·lectiu Rebel·lió o Extinció Girona, l'objectiu de la pedalada era conscienciar sobre la importància de potenciar el transport públic. I la nostra intenció és visibilitzar i reclamar transport públic assequible, accessible, de qualitat i sostenible per poder deixar de dependre del vehicle privat, perquè la realitat és que ara actualment la gent no pot deixar de dependre del seu cotxe, del seu automòbil, perquè els governs han fet polítiques per subvencionar-lo i perquè en depenguem i en canvi no han invertit diners en un transport públic que connecti tot el territori. Ens veiem abocats a això i llavors això genera grans desigualtats, a més, que no ens permet combatre l'emergència climàtica ni combatre la crisi energètica i que ara s'agreuja encara més amb aquesta pujada dels carburants. I l'únic que veiem és que se segueixen subvencionant, no? Com darrerament, amb 6.000 milions d'euros els carburants i en canvi no han fet cap aposta pel transport públic, que al final és l'únic mitjà que realment pot garantir el dret a la mobilitat a tota la població. Aprofitant el punt d'avituallament, la Plataforma Emergència Climàtica del Pla de l'Estany i Mouta en Bici també van muntar parades amb informació i un taller infantil sobre mobilitat sostenible de la mà de l'Escola de Natura. La pedalada va sortir a les 8 del matí des del pavelló Firal d'Olot i va arribar a Girona pels vols de les 2 del migdia, on esperava els participants un dinar popular i concerts. Les causes de l'Arcadi Oliveres era un cicle que es va organitzar de la mà de diverses entitats i que s'ha realitzat entre Girona i Olot amb l'objectiu d'incidir en algunes de les causes que més va difondre l'activista.